Suports pictòrics. Muntatge d'un suport flexible. Et mostrarem la preparació d'un suport flexible adequat a la pràctica de la pintura artística. En aquesta demostració, el nostre objectiu principal consisteix a definir els aspectes fonamentals del suport flexible, utilitzar correctament els materials i eines necessàries, així com descriure la seqüència de passos en tot el procés. Començarem amb una introducció als suports emprats en la pràctica pictòrica. Presentarem els materials, les diferents eines i l'equip de seguretat necessari per a la preparació i muntatge d'un suport flexible. Indicarem els passos a seguir, des de l'assemblat de bastidor fins al tibat de la tela i tancarem amb un breu resum conclusió. Un suport pictòric és aquella superfície sobre la qual s'adhereixen les capes d'imprimació i les diferents capes de pintura que componen l'estratigrafia pictòrica. La seva funció consisteix a mantenir les condicions tècniques de seguretat en l'obra. Els avantatges d'un suport ben manipulat i preparat radiquen en l'estabilitat i durabilitat de tots els elements que ho componen, tant els del propi suport com els de l'obra que sustenta. Existeixen dos grups de suport, els fixos i els mòbils. Els suports fixos són aquells que es troben situats en un espai concret. En estar integrats en l'arquitectura, com és obvi, no permet el seu trasllat. L'exemple més clar és la pintura mural. Per contra, i com indica el seu nom, els suports mòbils permeten diferents ubicacions. Llenç o fusta amb bastidor s'emmarquen en aquesta tipologia. Dins dels suports mòbils podem distingir rígids, semirígids i flexibles. Els suports rígids són aquells que per la seva estructura i gruix no admeten ser enrotllats o plegats. Parlem tant de taulers de fusta com dels diferents tipus d'aglomerat, DM o contraxapat. Els suports semirígids són aquells que, sense poder ser enrotllats, presenten cert grau de flexibilitat. En aquest apartat trobem cartons gruixuts, planxes metàl·liques i també els derivats de la fusta, de xicoteta grossària ja assenyalats. I finalment, els suports flexibles, aquells que poden ser enrotllats, plegats o doblegats, necessiten, per això, una estructura bastidor per a mantenir la seva forma original. La tela és l'exemple més clar d'aquell suport. Els elements que componen un suport flexible són bastidor i llenç. Un bastidor és l'armadura, generalment de llistons de fusta en el qual es fixa el llenç. Existeixen dos tipus de bastidors, els fixos i els regulables o expansibles. Els fixos estan assemblats a mitja fusta o biaix. Els llistons es mantenen units amb fermesa mitjançant cola i claus o cargols. Els bastidors expansibles presenten unions que es poden obrir i tancar mitjançant tascons. Aquest tipus és l'adequat en el muntatge d'un suport flexible. Dins dels bastidors expansibles, el més corrent és el sistema espanyol. Presenta els seus llistons units a caixa i espiga, en un angle de 90 graus. En altres sistemes, com el francès o belga, l'assemble és de 45 graus. Tots dos models poden presentar tant bisell com gals, per evitar que la tela es marque o pegui al bastidor. El llenç, elaborat amb cotó o lli, és el teixit emprat com a suport per a la pintura artística. Per extensió, també es diu llenç a qualsevol tela destinada a aquest efecte. Està teixit amb dues sèries de fils que s'entrecreuen perpendicularment, la trama, que va en sentit horitzontal, i l'ordit, que ho fa verticalment. Les teles poden ser de fibres naturals, fabricades amb cotó, juta, lli, cànem, o de fibres artificials, les obtingudes amb la transformació química de productes, polímers, proteics o minerals, entre altres. La tela emprada ha de ser el més regular i uniforme possible. No és aconsellable utilitzar teixits de composició heterogènia tant per la procedència de les seues fibres, mescla de natural i sintètica, com per a la combinació de fils de diferent gruix.
Els utensilis i materials que necessitarem en el muntatge del nostre suport són bastidor i llenç, martell, desgrapadora o tornavís, grapadora i grapes d'acer inoxidable, pinces de tibar, tisores i escata per a fusta. Encara que el procés de muntatge quasi no presenta riscos, convé utilitzar com a protecció unes ulleres i uns guants. A continuació, indicarem els passos a seguir en el muntatge d'un suport flexible. Assemblar el bastidor i encarar la tela i timbar-la. En primer lloc, procedim a ensamblar el bastidor amb l'ajuda d'un martell o una massa de niló. Escatarem les vores per a evitar possibles imperfeccions de la fusta que podrien afectar la tela. Si el nostre bastidor compta amb galce o bisell, han de quedar en la part interior. Triarem una tela adequada a les dimensions del bastidor. Ha de tenir la folgança suficient per a facilitar el tibat. S'aconsella que les mesures de la tela superen a les del bastidor en uns 10 centímetres per cada costat. Col·loquem el bastidor sobre la tela assegurant-nos que es troba centrada i procurant mantenir la perpendicularitat de trama i ordit. A continuació, comencem a distribuir les grapes, fixant en un lateral i tibant en l'oposat. Seguint aquesta premissa, l'ordre de tibat pot variar entre les dues opcions que vam mostrar. Aquesta operació normalment es pot realitzar directament amb les mans. També podem ajudar-nos d'unes pinces, sobretot en suports grans. Continuem col·locant la resta de les grapes. Podem retirar alguna de les grapes fent el saprem amb el llevagrapes o tornavís. Finalment pleguem i assegurem les cantonades amb un plec en la part de darrere i un altre en el lateral. Aquest és el resultat. Un consell a tenir en compte: no tibes en excés les teles d'origen vegetal, lli i cotó. Són sensibles a la humitat de la imprimació, que accentua la seva tensió. En funció de la concentració de cola, poden provocar clivelles i deformacions. Hem muntat un suport flexible adequat per a la pràctica de la pintura. Com hem vist, els passos a seguir no presenten gran dificultat. Un muntatge correcte del suport afavoreix les condicions òptimes de conservació i garanteix un possible dentelat sense causar danys a l'obra.